Amb la voluntat de tornar a gestionar un recurs públic com l'aigua des del servei públic i amb l'objectiu de millorar el servei, s'estan iniciant processos de recuperació de la gestió pública arreu del territori. Malgrat això, prop de 40 municipis de Catalunya han vist com en els darrers anys els seus processos de recuperació de la gestió pública de l'aigua s'havien de decidir als jutjats. Agbar és qui està mostrant més hostilitat envers aquest moviment de remunicipalització i per tractar d'intimidar-lo, per sistema, està portant als tribunals a municipis, consorcis de municipis, consells comarcals i qualsevol ens local que aposten per una alternativa a la privatització de l'aigua. Agbar pretén que els seus interessos i el repartiment de dividends passin per sobre de les decisions democràtiques dels ajuntaments i la voluntat de la seva ciutadania que un dret humà com l'aigua sigui de gestió pública.